És un plaer estar aquí, veure tanta massa social aquí condensada, tant de pensament, de veritat és un plaer. Aviam, jo només dir-vos quatre coses. Quan, quan ens ho vam plantejar, eh, jo sincerament vaig pensar què els hi explicarem. O sigui, què els hi explicarem? Perquè nosaltres som un servei especialitzat, igual que vosaltres, però és veritat que la imatge no, d'aquells que estan a justícia, no, eh, què podem aportar perquè, perquè els hi serveixi la nostra experiència. A partir d'aquí no? els vam demanar una mica de temps no? per, per poder valorar si veritablement pensàvem que podíem aportar-vos alguna cosa. I sincerament dir-vos que ha estat un plaer, ha estat un plaer pensar, pensar amb justícia, pensar amb presons, amb els intents i pensar com des d'un altre àmbit especialitzat podíem aportar alguna cosa. I en aquest sentit, sentia el Roger, no? el nostre plantejament també és de construir. Farem una primera part d'exposició de, que per això necessitava la Sandra. Sandra treballa en comunitària, atenció primària de salut, i és experta en comunitària. Llavors, ella ens explica, bueno, us explicarem tot el tema de la metodologia, i jo més la part d'especialitzada, no? de com podem, com podem adaptar aquesta metodologia i aquest treball específic amb la comunitat des d'un servei especialitat com pot ser hospitals, hospitals sociosanitaris, etc. Des d'aquesta perspectiva espero que us agradi el taller, que podem construir plegats i la Sandra us explica una mica més què és el que farem i com ho farem. Molt bé, merci. Doncs la, la nostra idea quan preparàvem el taller era poder doncs, fer aquesta presentació parlant de cinc punts un seria la proposta de participació, poder explicar-vos doncs, quin era l'encàrrec que se'ns havia fet i també poder parlar dels objectius que nosaltres ens plantejàvem poder treballar amb vosaltres. No? El segon punt, nosaltres dèiem un punt de partida, poder reflexionar, és a dir, que aquesta jornada fos un espai per poder reflexionar sobre el treball social comunitari, veure que existeix una metodologia de treball, que existeixen diferents accions comunitàries i veure com les podem aplicar en diferents àmbits. El tercer, que seria la part més pràctica del taller, seria aquest punt de trobada, veure en quin moment estem, quines són les nostres fortaleses, les nostres debilitats, i veure com podem treballar cap a aquesta comunitat. Seguint amb la part més pràctica, seria poder també veure quina és la realitat que ens estem trobant ara, quines necessitats, quines problemàtiques, i veure com això ho podem treballar amb la comunitat. I el cinquè punt serien les conclusions. En relació al primer punt que us dèiem, la proposta de participació, doncs l'encàrrec que se'ns va fer és poder doncs, plantejar el treball amb la xarxa comunitària des d'un àmbit especialitzat, com és el nostre, que és el de salut. I nosaltres ens plantejàvem llavors un seguit d'objectius. El primer va ser conèixer quina era la realitat de l'àmbit de justícia, que per nosaltres era un àmbit gairebé desconegut, el segon seria poder compartir aquesta experiència comunitària entre els dos àmbits i poder trobar aquests elements comuns que existeixen, poder disposar d'avui d'aquesta jornada per poder reflexionar sobre el treball social comunitari i això ens portaria d'alguna manera a poder construir entre tots aquestes iniciatives. No? Pensem que moltes vegades el volum de feina que tenim no ens permet reflexionar sobre el que estem fent o cap a on volem anar-hi. No? Doncs, a vegades, a mi em serveix doncs, les jornades, els cursos, els tallers, doncs, per poder-me aturar, sortir del meu, de la meva consulta, del meu barri, i plantejar-me de dir què, què vull fer, com ho vull fer, compartir-ho amb els companys, veure què fan en doncs, una altra, amb altra ciutat, en un altre barri, i veure, veure com ho puc aplicar jo amb la meva feina. No? en quant al punt de partida, com volíem conèixer el que fèieu, hem, bueno, vam passar un petit qüestionari a la gent que participava en el taller per veure això, és a dir, quina era la vostra experiència en tema de comunitària, quines facilitats o quines dificultats havíeu trobat, si aquestes activitats eren duraderes en el temps o havien sigut puntuals, i després si sí, des del vostre dispositiu consideràveu que era important aquesta vessant comunitària. Perquè ens trobem moltes vegades, que jo crec que com a treballadors socials considerem que el treball comunitari és molt important, però que a vegades estem condicionats una mica doncs, per diferents motius i no podem arribar a desenvolupar aquesta feina. No? En quant al nostre punt de partida comú seria el treball social comunitari, nosaltres el que tenim clar és que amb la realitat amb la que nosaltres estem visquent ara doncs moltes vegades, com deia el company, ens hem de reinventar contínuament i buscar noves estratègies d'intervenció social, com a professionals però també com a ciutadans, i moltes vegades el treball social comunitari ens pot ajudar. No, no hem d'oblidar que nosaltres tenim tres pilars claus amb la nostra feina, que serien les persones, la família i l'entorn, perquè considerem que l'entorn és imprescindible per poder millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. Per tant, ens portaríem una mica al concepte de comunitat, no? Comunitat entesa, doncs això, com un territori en el que viu doncs una població amb determinades necessitats, amb determinats problemes i que tenen un seguit de recursos. Un seguit de recursos que estem tots, no? Els de justícia, els de salut, els de socials, els d'educació, que d'alguna manera nosaltres no som protagonistes d'aquest procés, la, el protagonista seria la comunitat, però sí que acompanyem en tot aquest procés. No? I com a professionals nosaltres el que veiem és que hauríem de potenciar aquesta participació activa de la comunitat a l'hora de plantejar qualsevol acció comunitària, no? qualsevol planificació, qualsevol implementació hauria d'estar a la comunitat. En aquest procés d'implicació que nosaltres veiem doncs, que és continu, que és molt lent, que no hi ha endreceres... Mmm, pensem que sabem quan comencem però no quan acabarem, és un treball del dia a dia. No? I per això ens plantejàvem què podíem treballar dintre del taller. Per una part, veure, és a dir, que hi ha diferents tipus d'accions comunitàries, veure doncs, els, bueno, les, les, els diferents elements i com els podem aplicar en diferents àmbits, i també veure doncs, que existeix una metodologia de treball, que no estem sols, no? i que d'alguna manera això ens pot ajudar a poder començar o a continuar treballant cap a la comunitat. La part més pràctica la començaríem, doncs, eh, com bé deia l'Albert Einstein, el que importa en realitat és no deixar de fer-se preguntes i nosaltres és això, no? el que volem, que no ens deixem de fer preguntes, que ens plantegem què estem fent, per què, per qui, serveix... Llavors pensàvem que una tècnica important o adequada podria ser la de DAFO, que és una tècnica per poder analitzar el que són doncs, les fortaleses, les debilitats, les oportunitats, les amenaces que tenim a l'hora de plantejar-nos el treball comunitari. Seguint amb la part pràctica, ens plantejàvem també poder treballar en petits grups i poder analitzar quina és la realitat que vosaltres us trobeu, no? quins problemes, quines necessitats detecteu com a professionals, però també viscudes per la gent, no? pels vostres usuaris, per la comunitat, i veure com ho podem treballar des de, amb o cap a la comunitat. No? Pensem que totes les idees són bones, d'això es tracta el taller, de deixar una mica volar la imaginació, trencar esquemes, buscar altres maneres de poder intervenir. I pensem que el grup pot fomentar aquesta creativitat, per això la idea és que el taller sigui molt participatiu i que el feu vosaltres. I això ens porta a l'última última part de del taller, que serien les conclusions. Com veieu, és un projecte en construcció que esperem poder construir durant tot el matí, que la Marcela nostra companya les presentarà al final. Esperem doncs que sigui molt profitosa per tothom i moltes gràcies. gràcies.